Pot ser que t'hagis preguntat si encara es fan electroxocs als hospitals. La resposta és sí, i es diu teràpia electroconvulsiva. Gran part de la mala fama de la teràpia electroconvulsiva prové de pràctiques històriques realitzades abans dels estàndards actuals, quan no es feia servir ni anestèsia ni relaxants musculars, així com de representacions cinematogràfiques molt impactants que no reflexen en res la pràctica moderna. La teràpia electroconvulsiva, o TEC, és un tractament psiquiàtric segur i eficaç que consisteix en aplicar un petit estímul elèctric per induir una breu convulsió controlada. Avui en dia es realitza amb anestèsia general i relaxants musculars en un entorn hospitalari controlat. El pacient no sent cap dolor durant el procediment. A nivell cerebral no danya, com es pensa sovint. És un canvi en els circuits cerebrals fonamentals per la regulació emocional i això pot millorar els símptomes que té el pacient. S'utilitza sobretot en alguns problemes de salut mental greus, com depressions molt resistents, alguns trastorns bipolars i la catatònia. Se sol utilitzar quan els tractaments anteriors no han funcionat o quan els símptomes són molt greus. L'evidència científica acumulada durant dècades mostra que la teràpia electroconvulsiva és un dels tractaments més eficaços en depressió greu resistent. Els principals mites que cal erradicar sobre la TEC són 4. 1. Que s'aplica com a càstig o de manera coercitiva. 2. Que produeix dany cerebral estructural. 3. Que el pacient pateix dolor durant el procediment. 4. Que genera pèrdues de memòria generalitzades i irreversibles en tots els casos. Tots aquests mites no són certs. Us preguntareu com és una sessió de TEC. Doncs abans de realitzar la sessió es du a terme una valoració mèdica i psiquiàtrica completa, incloent-hi analítica, electrocardiograma, atac cerebral i avaluació anestèsica. S'explica el procediment al pacient i a la seva família, tot resolent tots els seus dubtes. El dia de la sessió, el pacient va en dejú. La sessió sempre es fa en un entorn hospitalari. El pacient rep anestèsia general breu i un relaxant muscular. Per això està adormit i no sent dolor. Es col·loquen electrodes al cuir cabellut i s'administra un petit estímul elèctric que dura molt pocs segons. Tot el procés, incloent-hi preparació i recuperació immediata, sol durar entre 20 i 40 minuts. Després, el pacient passa a una sala de recuperació fins que es desperta completament. Generalment, el pacient pot tornar a la seva unitat o domicili durant el mateix matí. La teràpia electroconvulsiva és un dels tractaments més eficaços que hi ha per a algunes malalties mentals greus. Sobretot, implica acompanyar, escoltar dubtes, validar pors i treballar en equip perquè cada indicació de TEC sigui una decisió consensuada i centrada en la persona. Informar-se bé és la millor manera de combatre els mites.